Toni Strubel, un català que viu a Euskadi, ara que està a punt d'haver-hi la sentència del Tribunal Constitucional i finalment pot haver-hi un acord de finançament, com es veu aquesta realitat des d'allà? Bueno, a títol personal... és a dir que ja, des d'Euskadi no se segueix molt de prop això, perquè hi ha prou problemes que tenen ells amb la situació de l'apropiament de la Lehendakaritza per part del PP i el PSOE gràcies a la llei de partits, no gràcies a cap majoria, però és evident per qualsevol observador de la situació catalana que estem davant d'una situació absolutament clau, no? I jo aleshores, més enllà de veure quines són les mancances dels altres i com ens ha fallat el sistema polític espanyol, com era de preveure, jo el que crec que és molt important que comencem a veure quines són les necessitats que des dels nostres propis rengles s'han d'arreglar i s'han de posar d'acord. No? Jo crec que és molt important que hi hagi una estratègia de totes les entitats independentistes. Jo crec que és molt important que no hi hagi aquesta mena de competència que de vegades sembla que hi ha entre les diferents organitzacions, i jo el que demanaria és que es creés una superestructura unitària, absolutament no sectària, que es posés d'acord amb aquelles coses que ens uneixen a tots els que volem la llibertat del nostre país i que no es busquin les diferències. Això serà una cosa vital de cara al futur immediat. I al igual que la crisi, podem dir que estem davant d'una situació de crisi i d'oportunitat, no? I realment el que se'ns obre al davant és una oportunitat de distanciar-nos i de mostrar ben clarament el que jo en el meu últim llibre, El moment de dir prou, he descrit doncs, com la greu incompatibilitat entre espanyols i catalans, no? Entre la situació política, entre la manera de fer i de pensar de la política catalana i l'espanyola. I aleshores jo crec que són aquestes coses que ens han de posar d'acord entre tots nosaltres per fer que les mobilitzacions dels propers anys siguin efectives, arrosseguin a la gent del mig del carrer que no sap ben bé què passa i al qual, doncs, evidentment, els mitjans de comunicació del sistema espanyol implantats a Catalunya tenen molta cura de que no els arribi cap informació ni cap consigna, no? Jo crec que de vegades trobes que la intel·lectualitat mundial té grans simpaties per el tema de la causa tibetana, i jo diria, en el fons, quina gran diferència hi ha entre la causa nostra catalana i la causa tibetana, no? És a dir, en el fons és el mateix, és la imposició des de fora d'unes directrius nacionals que busquen l'anorreament d'una comunitat nacional com és la catalana o la tibetana. Per tant, jo crec que els mesos que ve seran molt importants.